perquè portem molts d'anys perdent població, portem molts anys que la nostra economia s'està ressentint, que el nostre territori i el nostre futur està en joc, i encara no hem vist ninguna mesura concreta per part del govern de la Generalitat que no siguin mesures ja tradicionals que s'han portat fent des de fa molts i molts anys. El fet de fer aquesta jornada és per obrir les portes i perquè entre tots poguéssim trobar solucions, solucions que no les volem per al 2026, ¿vale? Perquè el 2026 els pobles menuts ja no hi hauran, perquè estem perdent una mitjana de, en 2-3 anys, 70-50 habitants, la gent marxa. La gent jove marxa i la gent gran s'està quedant, perquè no té res més, la gent gran té la seva vida al poble i no marxarà. Però els jovens, per ara, no tenen res atractiu per a quedar-se en un poble.